Catalans, catalanes, propietari bacó de Mega Upload. Espanya amenaça de vetar l'ingrés d'Escòcia a la Unió Europea si segueix endavant el procés d'independència. Com són a Madrid, eh? Escolten independència i és com si portessin un tanga d'espart. Els provoca urticària. Diuen que a Catalunya hi haurà un efecte dominó i revifarem el procés sobiranista. I ara, res més lluny de la realitat. Nosaltres no som Escòcia. No ens agraden els homes amb faldilles. Un dia en Duran se'n va emprovar una i encara el somio. Les faldilles de quadres estan bé per les noies dels col·legis de l'Opus i prou. Sí que és cert que aquí sentim un profund respecte per Escòcia i per tots els seus fills il·lustres, com William Wallace o el jardiner del Simpson. Però nosaltres, a diferència d'ells, no tenim cap pressa per assolir la la no dependència. Preferim explorar altres vies, encara que això impliqui trencar una mica les costures de la Constitució. Ei, gràcies. Gràcies, gràcies. Sembla que amb aquest ja van 100 eufemismes com dret a decidir, sobirania fiscal, autoafirmació, transició nacional, etc. Tot per no haver de dir la paraula independència. Ei, se m'ha escapat. Però va, un dia és un dia. Independència! Independència! Estic molt loco, gràcies! Independència! Ah. Però no ens precipitem. Els escocesos parlen del 2014. Aquí encara no estem preparats. Un país independent implica un munt de paperassa. Escull ministres, demana un prefix propi de telèfon, nomenen Duran ambaixador a Madrid. En la política i en l'amor s'ha d'anar a poc a poc. Primer se la convida al cine, després a sopar, se li fan beure 4 gin tònics i pamba! Ja tens una nació disposada a dir sí. Us emplaço, doncs, a ser pacients. Segons els meus càlculs, aquí podríem començar a parlar d'independència cap al 2059. Amb una mica de sort, ens coincideix amb la fi de les obres de la Sagrada Família i és dia de festa i xerinola. Catalans, catalanes, propietari bacó de Mega Upload, visca Catalunya. En biologia. Sí, és cara! Uf! No és barata! L'ho he dit al revés, eh? Molt bé! Esto... ¿Esto qué? Marra de Déu de la... Brevella, bobollo. Entonces, tornem. Sisplau. Adiós. Bosc, jo en tinc els collons plens. De què? Tornem-hi. Mire, esto era... No em puc creure. Chachi piduli. Bueno, eso es más que una palabra, ¿no? ¿Y si la digo todo sonando una...? Era la asignación que teníamos para el logopeda de Mariano. Pero... Me cago en su p*** madre, ¿eh?